guardar y fer guardar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i els Estatuts de la Universitat Politècnica de València. Des del campus d'Alcoi volem d'alguna manera col·laborar en el creixement de la Universitat Politècnica de València i tot el pla estratègic que van posar el nostre programa electoral pues, està ahí per a ser un repte important per a donar resposta al creixement en alumnes en noves generacions de futur per al 2030 i en uns espais d'educació del segle XXI en una ensenyança basada en digitalització i en nous reptes de realitat virtual i ahí estem treballant i estem treballant ja des de l'equip en aquests mesos que portem per a portar endavant aquest projecte. No estic molt content de l'equip, està treballant-se molt bé, s'han adaptat, com sempre, degut també a l'anterior equip directiu que va deixar la feina ben feta i mos l'ha passat en el camí correcte i per tant ha sigut simplement pues, continuar-la i anar poc redirigint o agarrant el rumbo que necessitem per a impulsar aquest nou campus. El campus està dins de la ciutat, el campus és el cor de la ciutat, és un eix vertebrador molt important i també continua sent i ha de continuar sent vertebrador de la indústria de la comarca. No oblidem que Alcoi està enclavat en una de les poques zones industrials de la província d'Alacant, que lidereja moltes indústries i que el campus d'Alcoi té que ser pioner en ajudar aquestes indústries a tirar avant. I necessitem la col·laboració dels empresaris i el cor de la ciutat i l'administració autonòmica per a portar endavant un projecte que dona resposta a quina és la formació docent del segle XXI, en concretament en la següent dècada, des del 2021 al 2030.